Potser Déu és una dona blava, voladora, dansaire, lliurement compromesa, amb la veu del seu cor, amb el vers del seu cap, amb el verb caminar, de mirada amorosa, yin-yang dels colors de la humanitat, de viu i deixa viure, de sigues feliç, de fes-ho si et cal, de donem-nos els sexes, de donem-nos les mans i gaudim sense límits, fecundem de goig la terra, de sigues sempre tu, de t'estimo tal com ets, de estic bé amb mi mateixa. Potser si Déu fos una dona blava com l'univers, jo creuria en ell i en ella.